fet aquí a la plaça Sant Jaume un acte de, per protestar una mica pel dia de, el dia 3 de desembre, que és el dia declarat internacional de les persones amb discapacitat. Nosaltres protestem perquè creiem que el dia que, en què s'ha de celebrar és el dia 10 de desembre, que és el dia dels drets humans. El dia de la discapacitat està basat en les capacitats humanes i nosaltres creiem que l'indicador per dirigir-se o per fer referència a les persones amb diversitat funcional ha de ser la dignitat, és a dir, el mateix valor i la mateixa dignitat a els mateixos drets i les mateixes oportunitats a totes les persones, siguin, tinguin o no una diversitat funcional.